Una furgoneta en un mercat podria ser que el dilluns l'agafés un comerç, el dimarts l'agafés un altre comerç, és a dir, tenim una proposta, una modalitat que tu dius quants dies vols tenir aquell cotxe expressament bloquejat per tu, i això va molt bé per a empreses, també després ho veurem ràpidament. Després tenim aquesta modalitat, que aquesta és la que ha fet l'Alfredo, que on està l'Alfredo? Que arrenca a Barcelona amb aquesta modalitat, que li vam dir compra i comparteix, que en el fons és comprar el cotxe a mitges amb la cooperativa i buscant una relació que sigui estable, o tu tens el cotxe cap de setmana, o el tens entre setmana, o el tens 120 hores al mes. Després tenim aquesta, que aquesta seria un creixell com privat, que pot ser o familiar o entre amics o a nivell d'empresa, que d'aquests crec que encara no en tenim cap, curiosament, perquè de totes les modalitats en tenim alguna, però crec que aquest, no estic fallant, no tenim cap, no crec que no. Però aquest, per exemple, té molt de potencial, aquest per empreses, si coneixeu empreses que volen, no, jo tinc 10 cotxes i vull compartir. Justament. La proposta que t'havia comentat, jo de dilluns a divendres